Aquest cap de setmana a Terrassa ha viscut una sèrie de ruixats continuats que van començar divendres al vespre i es van prolongar durant tot el dissabte i amb menys força diumenge. Una pluja suau però persistent que va mantenir els carrers molls i va crear un ambient humit i típicament de tardor. Les precipitacions de dissabte, que han estat constants però no especialment intenses, han acumulat al voltant de 39 litres per metre quadrat, segons dades de Terrassa Meteo, amb un total aproximat de 44 litres per metre quadrat durant tot l'episodi. Tot i la pluja, no s'han registrat incidències significatives a la ciutat, segons informa Bombers. El balanç de pluges aquest octubre fins ara suma un total de 66 litres per metre quadrat en 8 dies de pluja. Aquesta aigua representa una bona notícia per a les capçaleres dels rius del sistema Ter-Llobregat, dels quals s'abasteix la ciutat. Si bé aquesta aportació hídrica no és suficient per solucionar la sequera persistent, suposa un alleujament per als recursos hídrics de la zona. Pel que fa a les previsions, es manté l'ambient de tardor inestable. S'espera que fins dijous les pluges continuïn amb certa intensitat, amb un final de setmana que es preveu sense canvis significatius en la situació meteorològica.